Des de principis de febrer, les embarcacions dels ports gironins que treballen amb barcs d'arrossegament estan amarrades a port. Fan per primera vegada una aturada biològica. Al port de l'Escala no hi ha cap embarcació d'aquest tipus, però s'ha rebut amb bons ulls la iniciativa. S'explica que l'arrossegament és el mètode més agressiu i destructiu de pesca, ja que literalment destrossa el fons marí i deixa sense aliment a moltes espècies. A l'Escala es practica l'encerclament, el tresmall i el palangre. Tots tres sectors creuen que s'han d'anar repetint els períodes de veda, si cal allargant els temps d'aturada fins als 3 mesos. Entenen també que no es pot aturar l'activitat durant el temps que seria necessari per a la regeneració del peix. No es pot estar tant de temps sense treballar. Bueno, jo especialment soc dels que pensa que les vedes són positives. Tant és el sector que ho faci, tant és sigui el sector d'encerclament com el sector d'arrossegament. Però el sector d'arrossegament jo crec que és positiu especialment perquè quan la flota d'arrossegament s'havia parlat molts d'anys si havien de fer veda, l'esforç pesquer que feien era molt fort, s'havia augmentat molt la potència dels motors de les barques, les dimensions dels arcs de pesca també havien augmentat molt. És una flota que molts de dies està tirant per aquí en terra i això especialment ens afectava molt, no? És un tipus de pesca que no té cap mena d'escrúpol, agafa peix de tota mena i en especial molta cria, molt de peix petit i tot això afecta molt el que és els recursos pesquers, no? Però bueno, jo estic molt satisfet de que la flota d'arrossegament hagi pres aquesta mesura i jo crec que serà molt i molt positiva. Bueno, bé, tot el que siguin vedes trobo que està molt bé perquè es regeneri una mica la mar, tot i que trobo que és poc temps, hauria de ser més temps i la reglamentació trobo que està així una mica, s'hauria d'organitzar una mica millor perquè no és qüestió de fer un mes de veda, sinó que és més qüestió de posar unes dates de reproducció de peixos o d'espècies i les talles mínimes respectar-les i a poc així es va fent una pesca més sostenible, no? Llavors per nosaltres més o menys el preu ve ser el mateix, a arts menors vulguis que no, més o menys és un altre tipus de peix, un altre tipus de preu i un altre tipus de client, no? Però trobo que està bé. Suposo que aquesta iniciativa, si a llarg termini es veu que es va funcionant, suposo que l'ideal serien 2 o 3 mesos de veda, no? Com es fa amb l'encerclament en aquest cas, no? Al no arrastrar, el fondo está tranquilo, el pescado se pone en el fondo y el yus va a comer la maira, va a comer la sardina, va a comer y se nota mucho. Y aparte puedes calar a la hora que te dé la gana, puedes dejar el reposo que quieras y, hombre, para nosotros es mucho mejor. Todo el mundo tiene que trabajar, eso ya se entiende, pero para nosotros la veda del arrastre se nota mucho, sinceramente, o sea, es un 100%. Pues limpia mucho el fondo, ¿no? Sí, para nosotros sí, claro. No es que al arrastrar tantos barcos y cada día por el mismo sitio, no dejan que se asiente el pescado. A la que pasan los barcos de arrastre, enseguida se levanta el pescado para arriba. Y claro, nosotros lo notamos bastante, pero ¿qué vamos a hacer? Es lo que hay. La mala reputació que pot tenir el sector de l'arrossegament s'accentua quan alguns vaixells no han complert la normativa amb actituds poc respectuoses amb la resta de la flota. I també moltes vegades, com són dies de mal temps, com avui, que fa tramuntana, el que fan és arrossegar en fons que no estan permesos arrossegar, no? Aprofiten que és mal temps per posar-se per aquí dintre la bahia i afectar especialment els caladeros que són típics del tresmall i que això els afecta molt i molt. I a vegades inclús ens hem trobat que s'han emportat les xarxes dels tresmalls d'aquí a l'Escala, ells arrossegant per aquí en terra, se'ls han emportat i això, vulguis o no vulguis, ens afecta molt i molt.